Soc Mercè Fuixer i com cada any em presento a la trobada poètica de gent gran, perquè és una cosa, uns sentiments que tenim a dintre i en aquesta situació ens ajuda molt a tirar endavant i et sents molt bé. Se titula Sentiments amagats. Diuen que si escrius a qui estimes, les mans són les cordes vocals del teu cor. Però si no pots escriure, dir-lo o comunicar-ho, és un sentiment que es transmet amb força. Si et miro i no et deixo de mirar, tu no entens encara i no ho entendràs. Ja ho entendràs. És profund, és sincer. Però si no m'estimes o mai ho voldràs, ja puc escriure, ja puc mirar i també comunicar que aquestes mans, aquest cor, aquest sentiment sincer quedarà dins del meu en el record. Les ganes d'abraçar-te, o també que ho facis tu, un anhel, una il·lusió, que crec que quedarà amagat dins per sempre del meu cor. Soy Francisco Bueno y voy a recitar un poema que lo he titulado Desde muy temprana edad. Y dice así: Desde muy niño yo iba con mis manos arrecías a recoger las aceitunas que lejos del olivo caía. Mi padre me hacía candela y me calentaba las manos y en su mirada le veía que sufría como humano. Aunque le ahogaba la pena por aquel duro trabajo, era como una condena que el capitán había firmado. No podía ir a la escuela, aunque falta te hacía, para que no te engañara los que el dinero tenía. Siempre estará trabajando, trasnochando cada día, por no poder ir a la escuela cuando más falta te hacía. Se queda en los olivos la sangre de los obreros, porque siempre el más vivo es el que tiene el dinero. Hola, me llamo Laudina Alcalá. Un día más y no sé qué me deparará. Penas, alegrías, risa, llanto. Dispuesta a salir airosa de todo lo que me llega. Soy fuerte. A lo largo de los años he pasado por muchas experiencias. Todas me han hecho lo que soy. Dura, pero a la vez dulce y tierna. Me enfrento a un día más porque yo puedo. Avui m'ha tocat anar a mi, i a aquesta hora, per recitar una poesia que vaig fer per el dia del soci. Avui és un gran dia de la sardana Mollet, ja que celebrem la diada dels socis de tots indrets. Socis molt arrelats a tradicions i costums per celebrar aquesta festa amb alegria i orgull. Aquí, a la nostra església, preguem amb gran devoció a la nostra Verge Bruna, junts amb el nostre patró. Li demanem que aquest dia hi hagi bona alegria i germanor. Per tant, benvolguts socis, amics i simpatitzants, us donem de cor les gràcies per fer la festa tan gran, que nosaltres ja farem la resta, amb el president al davant, treballant per nostra dansa dia a dia, any rere any. Visca la Moreneta, la sardana i els companys, que no decaiguin mai les ganes de fer Catalunya més gran.
Mi nombre es Dolores Novo y voy a recitar un poema que se titula Una rosa y una vela. Dice así. No pienses que no te veo cuando haces el amor a la luz de las estrellas. Tengo ojos en la luna, mi compañera y amiga de mis noches en vela. Cuando la miro sonríe y solo por su mirada sé que está tocando el cielo. Soy mujer y fui mozuela y deshojé margaritas a la luz de una candela. Mimo cielo, mimas estrellas y los años dejan huella. Los recuerdos reposando, la llama se va apagando como se apaga la hoguera. Una rosa, una vela, una dama, un caballero, un amor en primavera. Los suspiros que se escapan al calor de la candela. La luna va caminando, la mozuela ya es abuela. Cuando me miro al espejo veo mis ojos apagados y un baúl de recuerdos y de ilusiones que aún me quedan por vivir. No pienses que no los veo cuando hacen el amor entre la luna y el sol. Soy mujer y fui mozuela y deshojé margaritas a la luz de una candela. Hola, sóc la Montserrat Mas. He fet un petit escrit, una poesia, dedicada al mes de setembre. És un mes que és important per mi, per motius familiars, i que sempre he pensat que és una llum, la de setembre, que no té cap més altre mes de l'any. Aleshores, bé, va per tots vosaltres, espero que us agradi. El poema diu així: llum de setembre, llum especial, càlida, dolça, com un petó i una abraçada molt gran, com una cançó de bressol cantada per l'àvia, com el somriure d'un infant. Temps de collita, de recollir tota la fruita ja madura pel sol primaveral. Llum de setembre, llum especial. La primera que vaig veure només obrir els ulls, d'això ja fa molts anys. Llum càlida d'un setembre que ens convida a dir adéu a l'estiu ja esgotat i a tornar a una tardor serena i suau. Llum de setembre, llum especial. Arcadia Sánchez Mordillo y mi poesía la titulo Ignorante. Ignorante, ¿no te diste cuenta si lo tenías delante? A pesar de los años transcurridos es el mismo de arrogante, presumido, romántico y dicharachero. Creyó ser caballero, pero solo es falso y embustero, pero se lo tiene creído. ¿Se dará cuenta algún día que eso tendrá que parar? Ya peina poco pelo y canas como los demás. Él se sabe ganador. Él sabe que con su sonrisa es un gran conquistador. Torres más altas han caído, sin poderse levantar. Y cuando estés en el suelo, haz esta reflexión. ¿Ha valido tanto daño conquistar una ilusión, dejando solo a tu paso penas, llantos y dolor? ¡Ay, ignorante! ¿Cómo no te diste cuenta si lo tenías delante? Soc Josep Sarto i vaig a recitar una poesia que es diu Ram de flors. Quina cosa més bonica quan mires un ram de flors. Tots els seus colors t'encanten i les fulles que l'acompanyen, totes plenes de verdor. Quina flor és la més bonica? Aquí el dubte està. La poncella roja i groga que recorda Nostra Senyera, que tots hem d'estimar. I els brillants perfums que de tan bons es confonen, quin és el més bo? Impossible determinar. Millor és deixar-ho estar. Però passat un temps, el ram del tot caurà. Quina tristesa, quina pena,
no es pot pas aturar, però pensem amb alegria, perquè tot rebrotarà i tindrem un altre ram que tots podrem admirar.